El Joc dels Colors, l'anomenat 25+2, començarà el dissabte de Sant Simplici amb la prova nocturna. Les quatre colles s'hauran de reunir a la fàbrica i seguir les indicacions dels jutges. Serà la primera prova presencial d'ençà de l'impacte de la pandèmia. Després de la virtualitat no competitiva del 2020 i la suspensió de l'any passat, aquest juliol, grocs, verds, blaus i vermells es tornaran a veure les cares en una competició amb 10 proves que inclouen la d'Instagram. En aquest any esperem que hi hagi molta participació. Hem començat una mica fluixos, semblava que hi havia algun color que es despenjava una mica més dels altres, però al final la cosa sembla que s'està animant i tothom està posant moltes ganes, amb la qual nosaltres també tenim moltes ganes de fer-ho i hem preparat moltes proves. Sí que és veritat que hem agafat proves de l'any passat que es van quedar per fer i les hem retocat una miqueta i esperem que vagi tot molt bé. La setmana de Festa Major, el Joc dels Colors continuarà amb dues proves participatives, una d'elles la Milla, però el gruix es concentrarà entre el 29 i el 31 de juliol. Divendres, la plaça de l'Ajuntament serà escenari de la prova musical, retransmesa íntegrament per Canal 7. Dissabte n'hi haurà tres, la d'aigua, la culinària i l'americana, i diumenge dues, una amb multijocs i la cultural. El veredicte del Joc dels Colors 25+2 es donarà a conèixer diumenge amb el recuperat sopar de colles a la plaça de l'Ajuntament.